Takatuka presenta... Hola, jo em dic Miguel i aquesta és la llibreria La Petita. Estic aquí per recomanar-vos un dels nostres llibres favorits de l'editorial Takatuka. Es diu Ens enlairem. Aquest llibre jo crec que ja estava aquí quan vam obrir la llibreria fa gairebé 9 anys. És un àlbum que ens agrada molt del Sean Taylor i la Hannah Shaw, que parla dels éssers humans, de totes aquestes coses que fem mal als éssers humans, al nostre planeta i als animals que ho comparteixen amb nosaltres, i que estem personalitzats amb el senyor Pujol. El senyor Pujol tracta fatal els seus animals, llavors per això ells han decidit que s'aniran cap a les estrelles, i per això construeixen un coet que sembla que té moltes dificultats per funcionar bé. No us explicaré al final, però sí que és cert que el llibre és divertidíssim a cada una de les seves imatges, a cada una de les seves pàgines, i que a nosaltres sempre ens ha agradat, perquè sempre ens ha fet molta gràcia. El que més ens agrada aquí a La Petita són les bones històries, i aquesta Ens enlairem ho és, us ho recomanem molt.